Som al Castell de Subirats. Allà darrere, els Casots, municipi de Subirats, al Penedès. Allà, Montserrat. I aquí, tot al voltant, us volem explicar una festa que es fa cada 1er de maig. 1er de maig, el dia del treball, l'aniversari de casament dels meus pares, ara això tant li fa. Per què es fa aquest aplec, aquesta festa aquí dalt? Doncs es fa l'aplec del pa i l'empenta. Què carai deu ser això? Doncs es veu que fa molts i molts anys, quan hi havia molta fam, quan la gent no tenia massa recursos, es feia aquest aplec per repartir panets a tots els pobres. Això vol dir que el mossèn de la zona se n'anava casa per casa o es feia portar farina per poder fer aquests panets. I les cases aportaven cada una part. Quan s'arribava aquí, ja s'havien fet els panets. Ja s'havien beneït. S'hi havia fet la Santa Creu al damunt. I amb els pobres se'ls donava aquest panet perquè es poguessin alimentar. Però, esclar, tots tenien molta gana, feien una fila, i es veu que hi havia moltes empentes per poder arribar al primer i no quedar-se sense aquella bona vianda que, a més, estava beneïda. Ara bé, l'anècdota divertida. Anys enrere la gent es menjava tot el panet, però quan les coses van començar a anar molt millor, es veu que ja no feia falta tot plegat i com que el panet estava beneït, què feien? Doncs el tallaven en 3 trossos. Una part la deixaven a la casa, perquè la casa quedés ben beneïda i protegida. L'altra part la deixaven al camp, perquè protegís el camp, totes les collites, de les malures, de les pedregades. I la tercera part se la menjaven, però no per gana. I deien el següent: ni per gana ni per aliment, em menjo aquest panet simplement pel sant sagrament. Ja ho veieu, no? I és que això també és el Penedès.